Les Terres de l'Ebre continuen creixent econòmicament tant pel que fa a l'ocupació com en el valor afegit brut. Tot i això, les quatre comarques de l'Ebre tenen un creixement més lent que la mitjana catalana. Sobretot, l'economia ebrenca ha crescut gràcies al sector serveis i dins dels serveis, un dels àmbits que més destaca és el turisme. I això fa que es consolidi el creixement econòmic, també amb dades del valor afegit del 2022. Per tant, són bones notícies per a les Terres de l'Ebre, una mica per sota la mitjana catalana, però continua aquesta tendència de recuperació, diguéssim, de la caiguda registrada amb la Covid. Per l'altra banda, podem trobar, diguéssim, el que estira d'aquest creixement econòmic és el sector serveis, especialment els serveis personals, el sector privat, i sobretot l'activitat turística. Per tant, tant en creixement d'ocupació com de valor afegit. El sector que surt més malparat és el primari, ja que ha tingut una davallada en l'ocupació ebrenca del 0,6%. Les comarques de l'Ebre mantenen un elevat pes de les activitats en el sector primari, amb una representació significativa del sector agrícola, ramader i pesquer, i una diversitat de produccions com l'oli d'oliva, l'arròs, els cítrics i la fruita dolça. Potser el que està més tocat és l'agricultura. Hem sentit la sequera, que sembla que s'hagi acabat una mica, però que 2022-2023 han sigut molt, molt dolents pel sector agrícola, que les Terres de l'Ebre té un pes, una dimensió per sobre clarament de la mitjana catalana. Per tant, també és un tema important. Som conscients del canvi climàtic, però també de com això afecta l'activitat productiva. Pel que fa a la indústria, ha patit més dificultats a causa dels efectes de la guerra d'Ucraïna i això ha conduït a un estancament.